És una bona notícia, ja ho vàrem dir des del primer moment que la vàrem conèixer. Crec que és un tracte just, per primera vegada des que governa Sánchez, és un tracte just que se dona a Balears en quant a que se li compensa o s'intenta compensar de qualque manera el que ha estat la caiguda més grossa que hi ha hagut del PIB a tota Espanya i a tota Europa. Jo no crec que s'hagi de vendre com un fet històric, perquè si no tot és històric, ja recordem que el REP va ser històric i tot és històric, sinó que el que és realment una compensació justa a el que ha estat el descalabro total i absolut de l'economia de les Illes Balears. El que hagués estat extraordinari i totalment injust que hagués estat que no se repartigués d'aquesta manera, prioritzant en els que per desgràcia estan patint molt més aquesta crisi econòmica derivada de la pandèmia. Vull fer també una referència, és que en relació al que dic, aquestes ajudes si donem per bones que seran de 1.000 milions d'euros, veurem amb el que arriba, el que suposaria seria que no arriba ni tan sols a un 10% del descalabro econòmic que hi ha hagut a les Illes Balears, perquè la caiguda del PIB suposen més de 12.000 milions d'euros de caiguda a l'any 2020 aquí a les Illes Balears, i aquesta ajuda són una ajuda de, si donem per bo els 1.000 milions d'euros, que, com dic, no arribarien al 10%. Per tant, ens ajuda a aguantar, però des de luego no és suficient per afrontar el que tenim damunt. I sense cap dubte el més necessari ara és que arribin ja aquestes ajudes. Ja ens han caigut 4.000 empreses durant un any que no han pogut aguantar, més per falta de liquiditat que per falta de solvència econòmica d'elles mateixes. Per tant, el que ara necessitem és que aquestes ajudes no se demorin pràcticament gens ni mica i que arribin d'una forma àgil, ràpida, perquè siguin eficaces.